Un químic, professor de ciències, a qui li encanta mesclar paraules amb imatges en una combinació que pot ser apassionant. Així es defineix Jesús Gasco, molt conegut a la biblioteca pels seus tallers d'experiments científics per a infants, però també per la seva faceta d'escriptor. El seu primer llibre, Amalgamant paraules, ara hi afegeix un segon poemari que ha titulat Entropia poètica. És un viatge, diu Gasco, pel caos de les emocions. El llibre parla de la vida, parla de situacions, d'emocions, de sentiments, de com ens afecten les coses, transmet una mica això, i la vida en si està plena de situacions caòtiques i de moments que ens voldríem, o estem aquí dalt o estem aquí baix. A mi, per definició, la vida és molt caos. Potser hi ha gent que no ho és, però en general, i quan parlem d'emocions i de sentiments, ens porta això. Entropia poètica, autoeditada i amb 200 exemplars al mercat, ha estat possible gràcies a un micromecenatge virtual. Els textos estan agrupats a l'entorn de 4 capítols, 4 conceptes químics: energia, espontaneïtat, equilibri i caos. En total, una quarantena de poemes escrits per Jesús Gasco en els últims 3 anys. Estan acompanyats d'il·lustracions digitals de Laura Lara. I la idea era una mica trobar, a partir de la interpretació que feia del poemari, aquestes imatges que venen a la poesia, doncs poder trobar una idea i que connectessin d'alguna manera, però no necessàriament com l'única forma possible. Una mostra sobre el procés de creació de les poesies i les il·lustracions Entropia poètica es pot visitar fins al 29 de juliol a l'espai d'exposicions de la biblioteca. És la primera vegada. El llibre es complementa amb aquesta retrospectiva.